L'accentuació, l'accent gràfic i les regles d'accentuació. Per tal de saber accentuar cal, primer, saber quina és la síl·laba tònica i quina és o són les síl·labes àtones de cada paraula. Saber que, segons la posició de la síl·laba tònica dins de la paraula, hem de distingir entre agudes, la síl·laba tònica és al final, planes, la síl·laba tònica és la penúltima, esdrújoles, la síl·laba tònica és la tercera començant pel final. Ens pot ajudar el fet de cantar la paraula per esbrinar quina és la síl·laba tònica. També cal saber que en català tenim dos tipus d'accent, obert i tancat. La A sempre el porta obert i la I i la U sempre tancat. La E o la O el poden portar obert o tancat. Només portaran accent les següents paraules. Agudes acabades en A, E, I, O, U. As, es, is, os, us, en, in. Atenció, si acaben en diftong decreixent, no s'accentuen. Palau, avui, etc. Planes, no acabades en A, E, I, O, U, as, es, is, os, us, en, in. Atenció, si acaben en diftong decreixent, sí que s'accentuen. Cantàveu. Quan les paraules són esdrújoles, s'accentuen totes. És molt important treballar l'ortografia visual en el tema de l'accentuació, perquè de vegades costa saber diferenciar amb l'oïda quan es posa accent o no. A amb accent obert. La E, en aquest cas, amb accent obert. O, també, amb accent obert. E. Ara, aquesta vegada, la E té accent tancat. I, tal com hem dit, sempre amb accent tancat.
La U, igual que la I, també sempre amb accent tancat. O, aquesta vegada, accent tancat. Once you hear that horn string hit, God, I bet you're going singing, oh, do-do-do-do down.